No fan falta més paraules per a descriure el final de la temporada de l'Olímpic, que cau a la tercera divisió després d'un partit contra el Leioa que ha deixat el marcador 4-1. L'Olímpic va començar el partit amb necessitat de marcar després de l'empat a 1 registrat a la Murta i no va eixir al camp malament, però als 7 minuts el Leioa marcà el primer gol després d'un rebuig llarg en defensa que va generar una contra perillosa finalitzada per Yanis per a superar al Metadiego. Poc després, al minut 30, arriba el segon gol dels bascos amb un atac per l'esquerra que va culminar Yanis de nou, anticipant-se a la defensa. Este segon gol evitava qualsevol possibilitat de pròrroga i obligava el Socarrats a marcar 2 gols que no arribaren. L'entrenador va decidir llevar a un defensa per un davanter, entrant Javi Navarro per Gomis al minut 35, una decisió que retorna al suspens a l'eliminatòria amb el 2-1 al minut 43, després d'una bona definició amb l'esquerrana dins de l'àrea. Després d'este gol s'arribava a un descans on encara havia esperança, ja que només calia un gol més dels xativins per a mantenir-se en la segona B, però no va ser possible. El Leioa començà a tancar-se darrere buscant el perill en les contres i a baló parat, la qual cosa va obligar a l'Olímpic a assumir riscos jugant amb defensa de 3 i acumulant dalt altres 3 efectius. Con el 2-1 ya hemos sacado todo lo que teníamos, hemos dejado línea de 3 con 2 medios centros, hemos sacado pues prácticamente 4 delanteros y era una posibilidad que existía, ¿no? Que en la contra nos eran goles, pero no había más, teníamos que ir a por el 2-2, que lo hemos tenido con una de Luis Miloro que ha parado el portero, ¿no? Ha habido córner, pero bueno, era el precio que había que pagar por intentar salvar la categoría. Sabíamos que nos podían coger a la contra, pero claro, ya no teníamos ya más opciones que ir a por el 2-2, entonces ya pues, hemos arriesgado con todo lo que teníamos en el campo. Tota esperança de l'Olímpic de mantenir-se en la categoria se'n va vindre avall en la recta final amb el tercer gol dels bascos en el minut 85, amb una acció individual de Chanis amb l'esquerrana i el definitiu 4-1 amb el temps complit, anotat per Gavi de cap després d'una assistència de Pevida. Hemos sufrido mucho, tú lo sabes, y no esperábamos este final, la verdad, no entraba en nuestra cabeza, nos hemos revelado lo que hemos podido, pero pues bueno, finalmente no hemos podido. No hemos podido, lo hemos intentado de todas formas posibles. Nos hemos dejado la vida y bueno, no ha podido ser. La tensió del partit ha provocat situacions incòmodes que no han estat lliures de polèmica, en qualsevol cas criticades per Garrido, que no ha perdut l'oportunitat de felicitar els contrincants i retraure l'actitud d'un jugador i de part de l'afició basca. Felicidades al club, a la Leioa, al club, a la afición, no al sector que estaba en el banquillo nuestro, que ha sido lamentable y deplorable, lo tengo que decir, lo siento. Y tampoco me ha gustado nada el comportamiento de Bonilla, su lateral izquierdo, el número 3, ¿no? Que se ha reído de nosotros en el tramo final, ¿vale? Así que felicidades al club, felicidades a la afición, a la ciudad, a todos lo habéis merecido, pero insisto que el comportamiento del sector que estaba detrás del banquillo ha sido deplorable y el jugador Bonilla algún día nos volveremos a ver. Llàgrimes i tristor inunden la banqueta dels Socarrats, que la propera temporada prometen lluitar de valent per aconseguir tornar a la segona divisió B.